Primera victòria del Bavarians a la divisió d'honor B, la segona màxima categoria del rugbi espanyol. El conjunt mallorquí, integrat per 6 clubs de l'illa, ha hagut d'esperar 3 jornades per aconseguir aquest primer triomf. Ha estat a Son Caliu contra un històric d'aquest esport, la Santboiana. Victòria per 35-7. Una potent davantera ha fet que els balears tinguessin el control a cada melé i dominassin l'enfrontament. El còmode marcador ha permès també que debutassin els jugadors més joves. El Bavarians ha aconseguit 5 punts de bonificació pels assajos fets.